Molt bon dia, Lloret de Mar. Donat que la pandèmia del coronavirus ha restringit moviments, activitats habituals i drets que teníem fins ara i que trobem a faltar, la ràdio de Lloret de Mar ha decidit donar veu a tot plegat. Volem saber què pensen els professionals, els pacients, els que ajuden, els que gestionen i qualsevol persona de Lloret de Mar o amb vincles amb la vila que tingui alguna cosa a dir. Hem anomenat aquest espai Curem-nos en Salut perquè ara, més que mai, la salut és primordial. Curem-nos en Salut. Cada dimarts a les 9 del matí amb Rosa Giralt. Estem en directe aquí a la ràdio de Lloret de Mar i us parla Rosa Giralt. En aquest programa hem donat veu a molta gent i sobretot a moltes dones. Un protagonisme que té més sentit que mai aquests dies amb la proximitat del 8M, el Dia Internacional de les Dones que vam celebrar ahir dilluns. Avui tenim amb nosaltres la Marina Garcia, que és tècnica de l'Arxiu Municipal de Lloret de Mar. Amb ella parlarem de la presentació del projecte Dona i els arxius, aquest dilluns a l'Ajuntament. Tant la presentació com molta informació de l'arxiu es pot consultar via telemàtica al web lloret.cat, que es fa així tot plegat amb motiu de les restriccions per la Covid. Marina, molt bon dia i moltes gràcies per ser aquí. Molt bon dia, gràcies a vosaltres. Acosta't una miqueta més al micròfon, que puguem sentir correctament. Marina, si et sembla, comencem per explicar breument aquest projecte. Les dones estan poc representades a l'arxiu en general, als arxius, i Lloret no n'és cap excepció. I ens crida l'atenció una dada, i és que només un de cada 4 fons personals, aquí a Lloret, pertany a una dona. Sí, exactament. Dels 146 fons personals que tenim, només un 25% són fons femenins, són fons de dones. I això és molt significatiu perquè no és més que un reflexe de la nostra societat i de la nostra història. Llavors, el que hem de treballar des de l'arxiu és poder revertir aquest percentatge i poder fer que aquest percentatge cada vegada sigui més alt, perquè existeixen fons de dones i els hem de començar a recollir i hem de començar a posar-ho de manifest. Com dius tu, davant d'aquesta realitat i amb la voluntat de canviar les coses, l'Arxiu ha presentat aquest projecte que ho va fer ahir dilluns, i podem dir que una mica la idea mare de tot plegat és incloure la perspectiva de gènere. Sí, la perspectiva de gènere és important per poder conèixer la nostra història, per poder conèixer les nostres arrels, des de la historiografia local, des del món de la cultura, des del món dels museus. S'ha vist sempre la perspectiva des d'un punt de vista patriarcal, això no ho hem de negar, i com deia abans, és reflexe de la nostra societat i de la nostra societat al llarg dels segles, com ha anat passant i com ha anat evolucionant. El que hem de fer ara és poder tornar-ho a revertir, posar-ho de manifest que els fons de les dones són importants també per conèixer no només les microhistòries petites, les històries locals del nostre poble, sinó també les grans històries, perquè darrere de grans històries d'homes hi ha les dones també. És el que et volia preguntar. Sovint, i estem parlant potser de documentació més antiga, no la d'ara, quan constava el document, el que constava era el nom de l'home, encara que ho hagués fet tot la dona, encara que fins i tot aquest document l'hagués portat la dona de la família, podem dir, oi? Clar, hem de pensar que abans les dones pràcticament no teníem cap dret i davant del notari, davant dels documents comptables, el que portava les comptes, el que ho feia tot, era l'home. Si la dona l'ajudava, si la dona era la que realment portava tots aquests temes, la seva signatura no era vàlida. Per tant, desapareix en la nit del temps i no tenim rastre d'aquestes dones. Si ara mateix un historiador volgués anar a fer un estudi de perspectiva de gènere a les dones locals d'aquí a Lloret, li costaria moltíssim trobar informació. Hauria de gratar molt i començar a fer deduccions ja més d'investigació més profunda que no pas trobar-ho en els documents, diguéssim, principals que podíem trobar en els fons que tenim a l'arxiu. En el registre són noms d'homes, els que es troben amb una majoria, oi? Amb una majoria són noms d'homes, sí. Tota aquesta presentació, que és, com vau explicar ahir, Marina, des de l'arxiu, que és un punt de partida, per anar-lo omplint amb aportacions de veïns, de ciutadania, etc. Hi ha un concepte que podem dir que és relativament nou, i que ve dels Estats Units, que com passa sovint van més endavant, i una mica marquen una mica el ritme de les coses i l'evolució, que és la interseccionalitat.
Sí, aquest concepte és un concepte que neix l'any 1989. El va encunyar la Kimberly Williams, que és una activista afroamericana feminista, que és professora d'universitat i que abandera doncs, tot aquest moviment doncs, de tornar a la història la veu de les dones, i la interseccionalitat, que la paraula doncs, també porta cua, parla de la interacció dels diferents tipus d'ítems que té cada persona, és a dir, la raça, el gènere, la condició social, el sexe, la seva tendència sexual. Tot això són una sèrie d'inputs que reverteixen en la persona i poden arribar a ser fins i tot doncs, motiu de marginació, motiu de poder fer-li mal a aquella persona segons quina condició tingui. Llavors ella fa un estudi i veu que hi ha una holística entre tots aquests ítems. No només ens definim com a dona, sinó tu ets dona, ets d'aquesta classe social, ets així, i per tots aquests ítems tu pots definir quina mena de problema pot tenir aquella persona quan parlem de marginalitat o quan parlem de xenofòbia. No només és perquè una persona sigui de raça negra, sinó hi ha altres coses que ho envolten. Que és una mica els trets que poden marcar, no?, aquesta persona. Exacte. Emmarcada en una societat i en un moment concret. En un món en què el que estem buscant és desetiquetar les persones, no?, i que tothom sigui igual i buscar la igualtat, però sí que no podem negar que, vulguis que no, posem una sèrie d'etiquetes, i aquestes etiquetes ens defineixen com a persones i també com la societat interactua amb nosaltres i com nosaltres rebem tots els inputs que ens venen de les diferents persones. Marina, tot i doncs, fer constar, no?, en aquesta presentació i evidentment amb la realitat doncs, que per desgràcia, doncs, la majoria de documents i tot fan referència als homes, com passa tot arreu, a Lloret també trobem dones notables i que estan i que consten, no?, a la documentació de l'arxiu. Hi ha dones amb veu pròpia, no?, i una, podem dir que és la Alliberada Parés. Sí, la Alliberada Parés és potser un emblema de la dona del segle XIX, és a dir, trenca tots els motlles de la dona sumisa, de la dona relegada darrere l'home, d'aquestes dones de Lloret que es casaven per conveniència, dones de classe, estem parlant de dones de classe alta, doncs que ja tenien un matrimoni pactat, que es casaven amb indianos, i en aquest cas la Alliberada Parés es casa molt jove amb Miquel Ferrer, que és molt més gran que ella, un indiano de Lloret, doncs amb cases a Santiago de Las Vegas, a Cuba, un gran hisendat lloretenc, que a més va fundar l'hospital, el primer hospital que vam tenir doncs, reformat a l'època del segle XIX, després de tenir el que teníem antic, on estava el cinema modern, hi havia un més antic. Doncs aquesta dona, en un primer moment, semblava que havia d'estar tota la vida relegada a aquest home. Havia de ser la dona de... La dona de Miquel Ferrer. I tant és així que el seu home, en morir, ja havia deixat tot atado i ben atado, que diuen, i com que ja pressentia, per la diferència d'edat, que havia de morir abans que ella, doncs va deixar que ella només tindria l'ús de fruit de totes les seves propietats i que ho gestionarien els seus germans, els germans d'ella. L'ús de fruit, que és una paraula tècnica, què vol dir exactament? Que pot disfrutar-ne i prou. I prou. No ho pot... No té propietats, no s'ho pot vendre. Pot decidir, no? No pot fer canvis. No pot decidir sobre això. Però ella, per contra de tot això, va voler gestionar-ho fins a tal punt que es va tornar a casar... Aquí l'escàndol, l'escàndol és aquest, Es va tornar a casar amb un home 2 anys més jove que ella, encara més ric que Miquel Ferrer, i bueno, això va ser un escàndol públic, i a més la van portar a judici per haver-se gestionat aquestes propietats, haver venut part de les propietats i haver-se gastat parts de diners de la fortuna de Miquel Ferrer. I una de les anècdotes és que ella va al·legar que tots aquests diners se'ls havia gastat en misses per pagar el capellà, en misses en honor al seu pobre home difunt. Llavors, veiem un empoderament en ple segle XIX que diem, ostres,
és rellevant, i suposo que ella va haver d'aguantar moltes coses. Pensem que era un lloret que fins i tot les famílies benestants, per poder conservar la seva riquesa, feien matrimonis entre família. Havien d'anar a buscar el que se'n diu una dispensa d'impediment. Si tenies una consanguinitat, anaves a buscar, passava per Roma, passava pel rector, i te podien aprovar que et casessis amb un cosí germà teu, o que et casessis al·legant doncs, que no hi ha dispenses que posen al·legant que no hay hombre mejor en el pueblo para poder-se casar. Jo m'he trobat documents d'aquesta mena, no? Així veiem com anava funcionant el tema. Sembla que parlem de famílies reials. Sí, una mica, no? Totalment. En qualsevol cas, l'alliberada Parés va trencar motllos, com expliques, Marina. Estem parlant del segle XIX, ho dic bé? Sí, ella va néixer el 1807, i pensa que el segon matrimoni que va tenir va ser el 1837. Per tant, ella es va casar molt jove amb el primer marit, amb en Miquel Ferrer, i amb el segon tenia 30 anys. És a dir, si això passés no fa tant, també hagués estat un escàndol, eh? Sí. Vull dir que no som tan moderns com pretenem ser. No, malauradament no. I ens falta molt camí per fer. Aquestes dones, l'alliberada Parés i d'altres, van ser pioneres, sens dubte, com també ho van ser les dones que van acollir els primers turistes aquí a Lloret de Mar, unes dones que protagonitzen el documental Pensió Completa, que es pot veure, no?, a través de la web de l'Arxiu, i que aquest any, si no ho dic malament, fa 10 anys. Aquest any fa 10 anys, sí, d'una gran feina que va fer la regidoria en aquell moment, ara d'Igualtat, regidoria de la dona, junt amb la Maranta Gibert, van treballar molt fort, van poder buscar, recercar la veu d'aquestes dones que no es havia parlat mai. Es sabia algunes, però no es havia tractat mai el tema turístic amb les dones com a pioneres, i van poder veure com les dones, ara diré una frase no potser massa tòpica, es van posar els pantalons i van tirar endavant empreses que ara són empreses hoteleres importants, i van començar des de zero, i en un moment en què la dona, època franquista, ja sabem tota la repressió cap a la dona i el masclisme que hi havia, doncs elles van poder tirar endavant i cuidant els seus fills. Això és més important, i me'n recordo d'un testimoni, diu: yo ganaba mucho más que mi marido, pero mi marido solo trabajaba 3 meses al año. Yo trabajaba todo el año y además con mis hijos, pero yo ganaba mucho más. Lo que pasa es que no se li reconeixia. Entenem que aquest documental Pensió Completa va donar veu, va donar visibilitat a tota aquesta generació de dones pioneres que van ser una mica les primeres que van donar la benvinguda, no?, a uns turistes que tot just arribaven per primera vegada aquí a Lloret. Sí, i a més es van trobar doncs, amb una modernitat. Per elles hi ha un capítol, una part del documental que parla doncs, de com aquesta modernitat, aquestes dones que venien, dones alliberades de països doncs, del nord d'Europa, doncs, que la seva estètica, el seu comportament a l'hora d'anar amb els marits, de sortir, dones que viatjaven soles, que per elles això aquí era impensable. Una dona viatjant sola era molt perillós, no surtis, tal. Clar, va ser un canvi molt fort per elles, i també van ser dones que es van poder mirallar amb aquests exemples d'altres dones que venien d'altres països, i podien veure doncs, que es podia viure d'una manera diferent, no? Entenem que aquestes dones que van rebre aquestes turistes dones i que venien, com dius tu, no?, que venien amb aires nous, no?, i que innovaven en molts sentits, van ajudar també, va ser un peix que es mossegava la cua, a que Lloret doncs, obrís una mica la mirada a tot. Sí, i tant. I els homes també la van obrir la mirada. Evidentment. Tothom, jo crec que va ser un benefici per tothom, sí, en tots els sentits, sí, homes i dones, economia, una sí, mica mentalitat, etc. Sí, els homes es van començar a donar compte que la dona doncs, podia dur a terme doncs, activitats que abans eren d'homes. Portar l'administració d'una empresa, portar els comptes, portar una direcció fins i tot d'un hotel, tot això abans. És que Lloret va ser les beceroles del turisme, però també va practicar moltíssim amb el tema des de la perspectiva de gènere sense saber-ho, perquè per necessitat moltes dones es posaven al capdavant de les empreses.
perquè era necessitat en aquell moment. I sense saber-ho estaven fent història de la dona. Però és curiós que fins fa 10 anys ningú en parlés. Sí, va fer falta fer aquest documental, no? I tota una feina prèvia, no? D'anar entrevistant moltes dones. Una feina excel·lent que es va fer. Que eren, en el moment que es va fer el documental, ja eren dones molt grans, no? I tant. Eren dones molt grans. Això hem de pensar que ara si s'entrevistessin encara hi hauria altres dones que han pogut prosperar més en termes empresarials, no? Perquè parlàvem també de vegades de petites feines i ara doncs hi ha dones grans empresàries, no? Marina, tot això es va posar de relleu ahir en aquesta presentació de la dona a l'arxiu, que com hem dit abans és un projecte que el que fa és presentar com un punt de partida, no? Podem dir que una de les línies seria doncs, recollir totes aquestes aportacions de les dones en l'arxiu, i el que es demana, o el que és fonamental, evidentment, és que hi hagi participació ciutadana. Sí, això des de l'arxiu sempre ho reivindiquem. Per nosaltres la participació ciutadana és superimportant i l'efecte crida en totes les activitats de difusió que fem és essencial. Per nosaltres l'arxiu és viu. L'arxiu és viu i pel contrari que molta gent pensa, els documents no són documents morts. Si un document ingressa en un arxiu i queda en els nostres dipòsits, és la mort d'un arxiu. I el que nosaltres volem és que els documents siguin vius. No és la mort d'un document com va parar l'arxiu, sinó és l'inici d'una altra etapa de vida del document, l'etapa d'investigació, l'etapa de que hi hagi una participació ciutadana des de tots els àmbits. No cal ser un gran investigador, pots aportar el teu granet de sorra. I l'arxiu és, com dic jo sempre, a mi m'agrada dir que l'arxiu és un arxiu viu i que la gent hi pot participar sense cap tipus de condicionant en qualsevol activitat de les que fem, i tothom té coses a aportar. A vegades molta gent ens pregunta quan venen a fer visites guiades: ostres, però jo puc portar documents meus, fer un fons personal de casa meva? La gent es pensa que els fons personals només són de grans personalitats o de gent que ha destacat amb algun... Sí que també n'hi ha, però també és important tenir fons de la gent de peu, perquè d'aquí 100 anys, si no tenim, per exemple, fons de migrants, com estudiarem com van venir aquí? Et posaré un exemple. Nosaltres sabem moltes coses dels indianos que van anar a Cuba, perquè a Cuba s'ha guardat, hi havia la Societat de Beneficència, per exemple, de Catalunya, hi havia diferents entitats i associacions catalanistes que van preservar aquests documents, però en aquell moment la gent que viatjava allà era migrant, igual que tots els que estan vinguent aquí, tots els nouvinguts. Se'ls ha de donar veu també, i és per això que dintre del nostre projecte d'interseccionalitat hi ha la maleta, documents i relats per la migració, que serà una altra de les grans pivots d'aquesta interseccionalitat que anirem treballant. Estem començant a penjar ara tot just el projecte de la dona i els arxius, però treballarem sobre altres pivots de la interseccionalitat. Com dius, no? Anirem parlant de tot això, perquè és com un macroprojecte que presenta l'arxiu, i la dona és una de les parts, d'aquest projecte. Hi ha també, com dius, els migrants, hi ha diversitat sexual i també diversitat funcional, no? I diversitat funcional, sí. Tornant al tema de les dones, què busqueu exactament des de l'arxiu? Quins tipus de relats o aportacions poden fer les dones de Lloret? Qualsevol aportació és bona, però ens agradaria moltíssim donar veu a les dones que han estat silenciades. És a dir, sembla que sigui un tòpic, però encara és hora d'ara que hi ha gent que té por de parlar, de dir els seus testimonis. No estem parlant tampoc d'un machisme potser molt fort o molt reiterat o de situacions delictives. Estem parlant d'aquests micromachismes, masclismes, que no ens en donem compte del dia a dia, però també és important recollir-los i intentar recollir-los també des de la perspectiva de la dona, perquè des de la historiografia, quan anem a la universitat, la perspectiva de gènere es tracta, però molt escadusserament. Jo penso, quants professores tenia jo a la meva carrera? Doncs molt poques. Molt poques, oi? Molt poques. I les poques que hi havia, me'n recordo, i això estic parlant de finals dels 90, principis del 2000, jo me'n recordo que treballaven moltíssim la perspectiva de gènere i estaven molt convençudes de que dins de la història s'havia de treballar la perspectiva de gènere en tots els àmbits i des d'una mirada femenina, perquè qui ha escrit la història? La majoria d'historiadors han sigut homes.
Si parlem de la història del segle XIX, quantes dones hi han? Clar, l'estem estudiant des d'una perspectiva masculina. I hi ha moltes coses que es silencien. Situacions i persones, com hem parlat abans, de dones que no coneixíem la seva història i van sortint, no? Marina, per tant, tota la gent que ara mateix ens pugui estar veient o escoltant, què li demaneu exactament? És a dir, com pot col·laborar amb aquest projecte? Pot col·laborar. Primer de tot, li recomanem moltíssim que miri la nostra pàgina web, en l'apartat d'interseccionalitat, si va a lloret.cat/arxiu, veurà que hi ha l'apartat d'interseccionalitat i el projecte de la dona a l'arxiu. Allà podrà veure els primers microrelats o microhistòries de testimonis de dones que s'han entrevistat durant aquestes últimes setmanes. S'ha fet una feina impecable des de l'arxiu. En Xavi ha fet una feina molt bona d'entrevistar a diverses dones que han destacat en el món polític, que van ser pioneres en l'esport a Lloret, i són testimonis relativament nous. Estem parlant de fa 30, 50 anys màxim, fa molt poc, però eren dones que encara no havien tingut aquesta veu i no tenien testimoni a l'arxiu, curiosament, tampoc tenen fons. Doncs busquem això, que vinguin les dones, que vinguin les que se considerin pioneres en quelcom, i si no ho són, també, i que ens aportin el seu granet de sorra, documentació, fotografies, que ens parlin de la seva experiència com a dona, perquè la història gran ja està feta. La història gran ja està feta. El que ens interessa és fer aquestes petites microhistòries, aquests ítems petits que ens fan crear una història encara més gran, més holística i més global. Marina, tot plegat ho vau presentar ahir a la sala d'actes de l'Ajuntament, amb un acte que, per exemple, es pot recuperar al nostre Facebook de la ràdio, que allà està penjat tot l'esdeveniment, i en aquest acte vau col·laborar amb la Regidoria d'Igualtat i també amb les dones de l'Associació Aurora, que sempre hi són i que explicaven diferents anècdotes relacionades amb aquest passat recent de Lloret de Mar i les dones, que van haver-hi diferents testimonis que una mica venen a dir això, de que dius, ens fa falta recollir totes aquestes veus de dones, no? Sí. Ahir dilluns, doncs, les dones de l'Aurora van fer una lectura dels exemples d'aquestes petites microhistòries que hem anat recollint, i realment són testimonis que són molt importants per poder entendre el recorregut de la nostra història local en veu de dona. En veu de dona, perquè fa molta falta. Sense anar més lluny, una de les dones de l'Aurora va explicar o va recordar quan es va crear el primer equip femení de bàsquet a Lloret de Mar, que va ser l'any 74, si no vaig errada, no? Sí, cap als anys, mitjans dels anys 70, i eren dos equips que després es van fusionar. Un era de les monges del Cor de Maria, les monges catalanes, i l'altre era de les monges de la Immaculada Concepció, les monges franceses. És significatiu que ambdues escoles eren escoles femenines, amb segregació de sexes, és a dir, que no existia una escola mixta cristiana al poble. Ara, tenim concertada, però almenys és mixta, no? Hem fet un pas endavant. I va néixer d'aquí, de l'esport escolar, i va néixer els primers equips de bàsquet, i el món de l'esport encara és avui dia, ja ho sabem, ho coneixem tots, els mitjans de comunicació, quina rellevància donen, quanta estona... A l'esport femení, oi? Exacte, quan veiem la secció d'esports en les notícies o en els diaris, veiem que ara comença a haver-hi més, però no s'adona la mateixa rellevància. La quota és molt baixa encara. Sí. I mira que reclama i es va reclamant, però sempre, quan comencen les notícies en els esports, sempre és el Barça o el Madrid, i estem parlant del primer equip i sempre és el masculí. Sí. No. Sí. Poques vegades, ja. Quants presidents, ara que hi ha hagut eleccions, no, del Barça, quants presidentes del Barça n'hi ha hagut o s'han presentat a les eleccions? Jo crec que mai cap, no? Ara que jo recordi que s'hagin presentat... Bueno, presidents sabem que no, presidentes sabem que no, però que s'hagin presentat a les eleccions... Jo no ho recordo, que hi hagi alguna presidenta. Potser ens equivoquem. Jo recordo de la dona d'en Ruiz Mateos, el Rayo Vallecano, és l'única que recordo. És veritat, no me'n recordava. Ara m'ha vingut al cap pensant. Però ara que sabem, que Joan Laporta ha guanyat i de carrer, les eleccions del Barça, ens imaginem una directiva, potser ens equivoquem, però eminentment masculina. I tant, però veiem
jo no sóc gaire futbolera, no? Però veiem que tota la Junta, diguéssim, que dirà els homes de confiança del senyor Laporta són els homes de confiança. És que, no, clar, és que és una frase feta, els homes de confiança. I bueno, això jo crec que ja és una altra lliga, si em permets l'expressió, però en qualsevol cas volíem posar de relleu tot aquest projecte que ha presentat l'Arxiu, que a més us felicitem per tota la iniciativa, que és molt engrescadora, i sobretot el que volem fer ressò és aquesta crida que es fa a la participació ciutadana, perquè si no és un projecte que no té sentit, no? Sí, i jo encoratjo a tothom, a totes les dones que tinguin coses a dir, que no tinguin por de venir a l'arxiu, que ens ho expliquin, que ens portin documents, i que s'ha de fer molta feina, que semblem passades cada any celebrant el Dia de la Dona, però encara queda molt per fer, molta feina per fer. Marina Garcia, de l'Arxiu Municipal de Lloret de Mar, moltes gràcies per venir aquí a la ràdio a explicar aquest projecte de dona a l'Arxiu, i molta sort. Moltes gràcies.